Hola Menorca, encara que us sembli, perquè avui és el dia d'enganar, aquest 1 d'abril està seguint un dels dies més freds, per no dir el dia més fred, de lo que duim de 2022, però és que a més estem tinguent l'entrada d'aire fred més crua des de l'hivern passat, no aquest, sinó l'altre, és a dir, feia més d'un any que no vivíem una entrada d'aire fred tan contundent i tan rigorosa. Serà breu amb el temps, però serà dura, i sembla cosa de broma perquè, com estaven dient, estem a dia 1 d'abril, no a dia 1 de febrer, que seria el més lògic. I és que ha entrat aquesta massa d'aire polar, ho va fer ahir primer amb una part càlida, on va deixar precipitacions d'entre 16 a 17 litres, 15 a 12, depenent de quins puestos de Menorca, és a dir, unes precipitacions ben rebudes, i després ja ràpidament aquesta nit i matinada ha començat a entrar aquesta invasió d'aire polar i mireu si s'ha deixat notar que avui l'Institut Nacional de Meteorologia donava màximes de 14 i mínimes de 8, doncs avui migdia, a mig matí, amb precipitacions que anaven caiguent, temperatures que han arribat a 5 graus i mig a puestos com Sant Climent, a altres puestos de l'interior de Silla, 5-6 graus és el que han tingut moltes estones que precipitava 5-6 graus, és a dir, que temperatures es migdia molt fredes. Ara, en aquesta hora que feien la previsió, que és divendres migdia, tenim entre 7 i 8 graus, depenent de quin indret de Silla, és a dir, que el fred és viu i el vent de nord comença a bufar fort. Per això avui també hi ha activat una alerta taronja per mala mar, per aquest vent que de cada vegada n'anirà més. I anant ja per previsió, que és molt interessant, demà dissabte serà un dia fred, on aquest vent de nord encara haurà impulsat més aire fred, nit, matinada de divendres a dissabte molt freda. Si precipita, la cota de neu està situada damunt 400 metres, no veuríem neu a Menorca, el Toro en té menys, però perquè us fagueu una idea de lo viu que està aquest fred, amb aquesta cota de neu d'un més de 400 metres a Mallorca, per suposat, si cau res sí que es podria enfarinar la serra de Tramuntana. Temperatures per demà. L'Institut Nacional de Meteorologia marca màximes de 14 i mínimes de 6. Personalment, jo crec que podríem veure màximes un poc més baixes i sobretot mínimes. Si ja han tingut avui migdia 5 graus, podria ser que aquesta propera matinada perfectament 3-4 graus poguéssim tenir. Vents de nord-nord-est i una alerta groga per mala mar i intervals de nigulats en qualque ruixat ja de menor intensitat i també bastantes estones de sol. Per diumenge el vent encara bufarà nord, encara una alerta groga a la mà, temperatures màximes de 12 graus, ben baixes, temperatures mínimes de 5-6 graus, aquest vent que encara bufarà fort, com dèiem, i un altre dia de bastant de sol, però intervals de nigulats que podrien deixar qualque ruixat. Per dilluns encara vents de nord, això voldrà dir que tots aquests dies les temperatures estaran molt arretxes, màximes de 13 per dilluns, mínimes de 7, aquests vents del nord-est que encara bufaran forts i aquests intervals de nigulats i aquests ruixats que de cada vegada en principi seran en menor importància, però que cada dia podrien tapar el cel i caure. És a dir, que en resum, primers dies d'abril i primer cap de setmana d'abril plenament hivernal, en temperatures més pròpies de gener o febrer que no de principis d'abril, que ja fa uns dies que m'ha encetat la primavera. Però bueno, així mos ha vingut enguany, disfruteu del cap de setmana i dilluns més.